Llavors, dintre del que tenim a la paraula, com podríem definir la Trinitat? No sé qui voldria... Sí, com a manera molt bàsica, la paraula trinitat és triunitat, és la unitat de tres, i llavors una cosa que m'ha agradat bastant d'un llibre que m'he llegit sobre el tema és que són tres qui en un què. Llavors era això, que quan parlem de Déu o de Jesús, Esperit Sant i Déu Pare, no estem parlant de la mateixa... O sigui, estem parlant de la mateixa cosa, però no és la mateixa substància, que diguem. Us tiro... Hi ha una imatge que sobreposarem ara, en la qual explica de forma molt bàsica i molt ràpida, però suficientment entenedora, la relació i a la vegada diferència que hi ha entre les tres persones de la Trinitat. Evidentment, les tres persones són Déu Pare, Déu Fill i Déu Esperit Sant. Llavors, tant el Pare com el Fill com l'Esperit Sant són Déu, tot i que el Pare no és el mateix que el Fill no és el mateix que l'Esperit Sant i l'Esperit Sant no és el mateix que el Pare. Llavors, aquesta imatge ho explica de forma ràpida, podeu posar la pausa per mirar-la millor, si voleu. Però llavors, tenim aquestes tres, com he dit al principi, persones que acaben sent totes un sol Déu. Sí, que creo, a mí me gusta mucho el concepto que ha mencionado Paul también. Hay una esencia que es Dios, que esto es el qué. El qué es la esencia, es el Dios, ¿no? Y luego está el quién, que serían estas tres personas, ¿no? También es, algo que se dice es un Dios subsistiendo en tres modos, que aquí, ojo, advertencia, no es modalismo esto, ¿vale? No es que un Dios a veces lleva la máscara del Padre y a veces la del Hijo, pero son tres subsistencias de un mismo Dios. Y es eso, pues el Dios Padre es Dios, Dios Hijo es Dios, però són tres persones distintes. Jo crec que està bastant ben definit. Jo simplement afegiria que els tres surten a la Bíblia i els tres es destaquen a la Bíblia com a Déu, com el mateix, i apareixen tant en l'Antic com en el Nou Testament, i als tres se'ls dona l'autoritat de Déu. Vull dir que no és una que ens inventem tal, sinó que apareix clarament a la Bíblia aquesta trinitat, no? Encara que potser no es menciona la paraula, però queda clar. Hi ha Jo crec que una de les coses que ha perjudicat la nostra capacitat d'entendre també una miqueta la persona de Déu o la tripersona de Déu és el fet que moltes vegades, una altra vegada, tornem a intentar a fer finit algo infinit. Llavors, les vegades que s'ha volgut representar a Déu, i ja no només el nostre Déu, sinó si pensem en els déus grecs i en els déus romans, són persones. Amb dos cames, dos braços, un torso i un cap amb cabell, i moltes vegades associem a Déu amb una persona física. Sí, bueno, el Déu Pare amb un home vell, amb barba blanca... Amb barba blanca, a Jesús, és el Jesús de les pel·lícules, i l'Esperit Sant... És com un gas. Com si fos un fantasma, gairebé, no? Però aquest és el problema, que nosaltres en el moment en què veiem a Déu i veiem a una persona, no podem entendre el fet de que hi hagin tres que siguin un. Bueno, també trobo que la Bíblia, entre cometes, quan diu, per exemple, que estarem als peus del Pare, doncs clar, tu t'imagines els peus del Pare. Sí, però una altra vegada per què? Perquè amb un llenguatge finit estem intentant explicar un concepte infinit. També durant l'Apocalipsis, Joan diu algunes coses que no sé jo fins a quin punt. Sonidos como de trompetes. Per què como de trompetes? Perquè no sap què és aquest soroll. No és que hi hagi àngels tocant la trompeta que facin aquell soroll. Llavors, amb llenguatge infinit estem intentant descriure conceptes divins, infinits. I la nostra ment, evidentment, com dèiem, és incapaç d'arribar fins allà. Però és això, disculpeu, jo una de les coses que crec és que en el moment en què se'ns ha posat la imatge de Déu amb dos cames, dos braços i un cos normal i corrent, la nostra mentalitat ja de base ha après malament que és un Déu i se'ns fa encara més difícil, no? Però són tres que acaben sent un de sol.